Que tothom sigui lliure d'estimar a qui vulgui. Que desapareguin les mirades incòmodes. Ser libre de poder ser, hacer y querer a quien sea. Quiero ser padre sin que me juzguen. El amor es amor y lo demás está de más. Que el amor sea un derecho humano. Créixer sense discriminacions. Un somriure sincer. Que l'amor guanya l'odi que ens envolta. El nostre amor no fa mal, el teu odi sí. Que la única religió sigui l'amor. No ser jutjat cada vegada que mostres afecte per la teva parella. Estimar sense obstacles. Que no hi hagi discriminació. Poder tornar a abraçar els nostres clients sense barreres. Que nadie me juzgue porque crean que soy diferente. Vull estimar qui jo vulgui lliurement i no ser rebutjada per fer-ho. Que no ens jutgem els uns als altres. Que no calgui demostrar constantment que la bisexualitat existeix. Sortir al carrer i que em respectin. Que tothom pugui escoltar el seu cor. Que tothom accepti la llibertat d'estimar a qui es vulgui. Fer-nos un petó i que sigui indiferent. No haver d'amagar-se. Ser només persones sense prefixos. Igualtat de condicions a la feina.